Soc la Marina i formo part de Circula Cultura, que som una cooperativa d'educadores socials que ens dediquem a promoure el dret a la participació i a la cultura. Potenciar processos de programació i dinamització cultural en la que les persones joves siguin les protagonistes i, a més, això faci que millori la qualitat de vida dels barris. És un projecte que vol reactivar places i carrers a través de l'art, ja que seran les persones joves qui protagonitzaran el disseny d'una programació cultural adreçada a tot un municipi. I això ho farem a través d'un procés de formació i acompanyament a persones joves que després oferiran diferents formats artístics. Els resultats que volem obtenir amb Reactivem és crear una comunitat de joves agents transformadors culturals. També impactarem en la comunitat, de manera que tindran accés a unes propostes culturals accessibles a peu de carrer, i també al territori, perquè transformarem tot el que és el teixit urbà i les dinàmiques socials que hi ha a places i carrers. Per nosaltres ha significat un repte de repensar-nos i mirar cap endins. I volem fer esment que els mentors i mentores que hem tingut ens han fet reconèixer tot el potencial que podia arribar a tenir el projecte. Perquè són uns llocs, les places i els carrers, que les persones joves coneixen molt bé perquè hi són. Ocupar aquests espais públics a través de la cultura i les arts és una manera genial de visibilitzar, reconèixer a les persones joves i també entendre que el carrer i les places poden ser espais d'aprenentatge i de transformació. Hem de deixar de veure les persones joves com a espectadores i començar a reconèixer-les com a agents culturals transformadors.